Alejandro, tu eres un dels professors d'este curs. Quin és l'objectiu? L'objectiu del curs és que al finalitzar els alumnes obtinguin el certificat professional d'electricista de baixa tensió, que antigament era el carnet d'electricista. Què ha de saber un electricista? N'hi ha fonamentalment dos blocs en este curs. Un que és vivenda de locals comercials i un que més enfocat sobretot a motors i manteniment industrial. I què és el que estan fent ahir, per exemple? El que estan fent seria una rèplica d'una il·luminació per a un local comercial on hem utilitzat LEDs per eficiència energètica i aquestes coses que hem de tindre en compte. Se treballa a baixa tensió, la qual la seguretat és total. No te pot donar-le el corrent, així? No passa res, pots engegar-lo tranquil·lament, no passa res, són 11 volts. Va, això no té... No té cap de perill. Això no té gràcia? Podem fer en este una cosa més explosiva. És així, és així. Alguna dels avantatges de... Ara algú que posa el dit, Bueno, només el funcionament és que la força en què actuen els mecanismes és molt més intensa i la corrent així és corrent trifàsica, 400 volts, és un tema molt més perillós. Ja, te deixa el moño de punta, no? Eugenio, tu per què estàs fent este curs? Jo estic fent este curs per ampliar el currículum i aprendre, tindré més oportunitats de treball i tot. Perquè tu abans què feies? Jo antes treballava per una empresa que treballa per la Ford. De què? De peces de cotxe, en premses. Quant de temps portaves sense feina? Pues ja estic sense treball 4 anys, camí de 5. Ostres, és molt, eh? Sí, molt. He buscat molt, he tirat currículums per tots els puestos, però res. Isabel, novament estem en Aula Campus de Burxassot perquè així, tot i que és juliol, continuen els cursos de formació. Este és d'electricitat, no? Sí, aquest curs és un certificat de professionalitat, els muntadors en instal·lacions de baixa tensió, que al finalitzar el curs tenen el certificat de professionalitat que els habilita com a instal·ladors, molt important ara en aquest moment per a trobar treball. Sempre en Ocupa incidim en la importància del certificat de professionalitat. Des de fa 2 anys, l'actualització d'aquelles especialitats al certificat de professionalitat ha sigut un fet que ha impulsat molt la possibilitat de trobar treball si finalitzes una titulació completa. Són certificats com a mínim de 600 hores. Bé, ara fareu paró en agost, però el setembre i octubre ja continua... Començaran de nou a treballar un altre programa de muntadors, d'electricitat, altres programes de la família d'hostaleria, recepcionistes d'hotel i de servici de restauració. També començaran mecànics de vehicles i tot el que és la família d'informàtica i comunicació com a cicles, que és l'altra part de la formació que fem nosaltres així. Molt bé. Tornarem i continuarem informant sempre d'estos cursos tan interessants, sobretot per als desocupats. Este ha sigut el curs d'electricitat d'Aula Campus. Ara descanseu en agost, però prepareu-vos per a setembre, perquè a tots els centres de formació de la Comunitat Valenciana comencen els cursos de formació professional per a l'ocupació.